Hola! Avui vinc a parlar-te d'un llibre que he llegit fa no res, fa uns dies, i que en realitat tenia moltes ganes de llegir des de fa temps. El que passa és que, ja saps, la llista de pendents és molt i molt llarga i semblava que mai li arribava el torn. Tot això va ser fins que, un bon dia, la Fundació Bromera pel Foment de la Lectura es va posar en contacte amb mi i em van explicar que estaven organitzant les trobades entre línies, una espècie de clubs de lectura virtuals on parlar de llibres amb els autors i les autores d'eixos llibres, en directe a través de Facebook i YouTube. I què passava? Doncs que em proposaven presentar, entre altres sessions, entre altres trobades, la que tindria lloc amb Manuel Baixauli per a parlar de la seva última novel·la, d'Ignot. Ignot era el llibre que jo tenia tantes ganes de llegir des que Edicions del Periscopi el va publicar a principis d'este any, de 2020. O siga que, òbviament, vaig dir-los a la Fundació Bromera que yes, que comptaren amb mi, i eixa conversa amb Baixauli ha tingut lloc avui mateix. O siga que et deixaré per ací l'enllaç per a que pugues veure-la després d'este vídeo. Avise que quan estic gravant este vídeo la conversa encara no s'ha produït, o siga que igual en eixa conversa que tenim Manuel Baixauli i jo i que t'anime a veure després d'este vídeo descobreixes coses que no contaré ací, sobre Ignot. Manuel Baixauli és un pintor i escriptor de Sueca, la població del País Valencià amb més escriptors per metre quadrat amb diferència. Jo no sé què els donen allà per esmorzar, de veritat. Jo vaig conèixer Manuel Baixauli personalment fa un parell d'anys perquè en una habitació pròpia vam dedicar un programa a la seva novel·la La cinquena planta i quan estàvem planificant la realització, el guió, etc., vam pensar que estaria molt xulo gravar-ne algunes seqüències al seu estudi, que el té al seu poble, a Sueca. I jo tinc molt bon record del seu estudi perquè era un lloc ple de quadres, ple de dibuixos. Si no recorde malament, jo crec que a les mateixes parets de l'estudi, en el mur, hi havia dibuixos de Baixauli, o no sé si eren dibuixos o eren esquemes per a tindre més clar l'estructura d'alguna de les seues novel·les. Ara mateix em falla un poc la memòria perquè ja fa 2 anys aproximadament que vam anar allà, però sí que és cert que em va agradar moltíssim conèixer l'estudi de Baixauli. Et deixaré per ací, per la descripció, l'enllaç al programa per a que veges les seqüències del seu estudi. Doncs bé, Ignot em va cridar l'atenció des que vaig saber que existia, no només perquè estiguera escrita per Manuel Baixauli, sinó també perquè estava publicada per Edicions del Periscopi. A mi este editorial m'encisen les cobertes, en primer lloc, però també, no sé, la tipografia, per exemple, que em sembla perfecta. Tant la tipografia en si, el disseny de la lletra, com el tamany de la lletra. El gruix del paper també em sembla perfecte. La manejabilitat del llibre. Llegir Edicions del Periscopi és una experiència física plaentera, vos ho dic de veritat. O sigui que ja en veure la portada i saber que esta novel·la estava publicada per Edicions del Periscopi, ja tenia clar que en algun moment de la vida voldria llegir-la. Però és que eixa necessitat va augmentar quan vaig començar a llegir entrevistes que els mitjans li feien a Manuel Baixauli i ell comentava que esta novel·la, Ignot, tracta en part el tema del talent i també de la manca del talent i com moltíssimes vegades tindre talent artístic o literari no és garantia d'èxit en el món de l'art i de la literatura. I també a l'inrevés, és a dir, com persones poc talentoses poden acabar tenint molt d'èxit en el món de l'art per factors com ara la sort, o perquè tenen molts contactes, o perquè va i resulta que el tipus d'art que fan està de moda en aquest moment. I a mi el tema del talent, què vols que et diga? M'interessa moltíssim. Jo sempre n'he reflexionat molt i m'he preguntat si el talent és una cosa que tens des que naixes, és una cosa innata, o és una cosa que es pot anar adquirint o que es pot anar entrenant. I m'han fascinat moltíssim sempre les figures tipus Mozart, no? Aquestes persones que són genis pràcticament des del bressol i que han reeixit en els seus àmbits de forma desmesurada, o sigui, sense comparació possible. Clar, a mi aquestes persones em fan pensar que el talent o el tens o no el tens. I que si no el tens, millor abandona els teus objectius artístics, literaris o científics, no? Perquè també es pot tindre talent per a la ciència. Abandona tot això perquè és que no podràs fer camí ahí. Però clar, després hi ha estos artistes, científics o, per exemple, estos escriptors, no? Que diuen que les seues primeres novel·les no valien per a res, eren superroïnes, van haver de llançar-les al fem directament sense que ningú les llegira, però que a força d'escriure, a força de treballar, van anar millorant el seu estil
estil i la seva tècnica. I a mi això em fa pensar el contrari que els Mozart, no? Em fa pensar que realment el talent innat potser no és tan determinant, que sí que es pot treballar. Al final jo crec que tot es queda en un terme mitjà. Per a destacar en un àmbit artístic potser sí que has de tindre l'espurna innata del talent, però si la tens i no la treballes, doncs el més probable és que no aconseguisques fer res rellevant en aquest àmbit, a no ser que sigues un geni absolut, però de genis absoluts n'hi ha pocs. En fi, que per este tema del talent a mi m'interessava moltíssim llegir Ignot i ara que finalment ho he fet, doncs m'aveia a parlar-te'n una miqueta. A Ignot hi ha molts personatges i molts narradors, però el primer que tu, com a lector, coneixes és Mateu. Mateu és un pintor que, com moltíssims altres pintors i artistes d'este món, no pot guanyar-se la vida fent el que més li agrada, que és pintar, i per tant ha de compaginar la pintura, que no li dona diners, o pràcticament no li dona diners, amb altres feines purament alimentícies, com ara donar classes de pintura. Mateu és cert que ho ha intentat, ell ha perseverat, però s'adona que les exposicions que fa no tenen èxit, no reben suficient públic, tampoc aconsegueix vendre els seus quadres i per tant jo crec que comença a plantejar-se que pot ser l'única esperança que li queda de tindre èxit és tindre'l després de morir. Jo crec que este és l'etern consol dels artistes que no tenen èxit en el present. Però Mateu ha tingut certa sort perquè li ha contactat un escriptor que es diu Crisòstom que vol que Mateu il·lustre alguns dels seus articles, uns articles que a Crisòstom li encarrega una espècie d'agència literària que es diu Scriptor i que després publica els articles no se sap on, o sigui, no se sap què fan amb aquests articles de Crisòstom. Crisòstom i Mateu, arran d'esta relació comercial, es fan amiguets i un dia Crisòstom li conta una història sobre el seu passat, que és la que planta la llavor del misteri en esta història i que té a veure amb la joventut de Crisòstom. Ell, quan era molt jovenet encara, va escriure una primera novel·la, li la va donar a llegir a un estranger anomenat Don i este Don li va dir que s'oblidara de publicar-la, o sigui que amb aquesta novel·la no hi havia res a fer, que els seus amics editors li havien dit que si volia que continuara intentant-ho, però que aquesta novel·la, que ell havia estat mogolló de temps treballant en ella, que no tenia futur. A partir d'ací es crea tota una teranyina de relacions entre Mateu, Crisòstom, l'estranger, Don. Després també apareixen dos personatges que van agafant rellevància en la història, que són pare i fill, Artur i Edmund, que tenen tota una xarxa de cases, fins 23 cases arreu d'Europa, als murs de les quals Mateu acabarà pintant murals per una beca artística que guanya. A mi, el personatge que més m'ha interessat de tots estos i que jo crec que és el veritable protagonista d'Ignot és Crisòstom. És este escriptor que, sent encara pot ser massa jove, es va preguntar si tenia o no tenia talent per escriure novel·les en lloc de centrar-se exclusivament en gaudir de l'escriptura. I clar, quan l'estranger li diu que s'oblida d'escriure novel·les perquè no val per això, Crisòstom renuncia, es rendix i es dedica a escriure altres coses, com per exemple articles. Jo crec que Crisòstom simbolitza sobretot l'obsessió pel triomf artístic, per l'èxit, pel reconeixement, i com la manca de tot això pot fer que renuncies massa prompte, no? Pot fer-te concloure que no tens talent, quan pot ser si el tingues. El que passa és que l'has de polir, o pot ser t'has d'envoltar de les persones adequades que et guien correctament en el teu camí. De fet, en el llibre hi ha un personatge que complix aquest rol de descobrir els artistes i guiar-los en el seu camí a l'èxit, per dir-ho d'alguna manera. Aquest personatge es diu Jaume Font i pel que he pogut llegir en algunes entrevistes hi ha lectors i lectores que pensaven que Jaume Font era com l'alter ego de Jaume Fuster. No sé si per les inicials del nom i del cognom, però bé, això és una cosa que Baixauli ha desmentit. A Jaume Font el que li molesta són les persones que estan a l'altre extrem de Crisòstom, és a dir, aquestes persones que no tenen talent o tenint-ne poc, pensen que són brillants, que són meravelloses, que allò que fan, allò que escriuen, allò que pinten, no sé, estan descobrint Amèrica amb el seu art, quan segurament això no val ni un duro. I d'aquestes persones n'hi ha moltes al món, sobretot amb l'auge de les xarxes socials, que tots i totes ens creiem artistes. Jo no vull mirar a ningú. Doncs bé, jo crec que al final el que Baixauli està fent en Ignot és descriure a través de diversos personatges distintes maneres d'enfocar el tema del
del talent i del geni artístic i també els diversos rols que existeixen dins del món de la literatura i de l'art. Per exemple, Crisòstom pensa que el talent s'ha de manifestar des del principi de la vida i que si no ho fa, significa que no tens talent. I per això, quan Don li diu que la seva novel·la no és bona, segons la seva opinió, que després tu ja descobriràs que a banda és un poc enganyosa, aquesta opinió, però no diré més. Doncs quan Don li diu això, Crisòstom renuncia, es rendix, perquè ell considera que aquesta novel·la, aquesta primera novel·la, és el millor que pot escriure, és com el seu cim. Igual, si Crisòstom hagués estat més centrat en gaudir del fet d'escriure, en buscar la bellesa i no en tindre èxit ràpidament, doncs aquest comentari negatiu de Don no li haguera afectat tant. De fet, fins i tot podia haver-lo motivat per a continuar escrivint per a millorar. Després, jo crec que Don encarna la figura del crític literari que es dedica a destrossar obres sense haver-ne escrit cap ell. De fet, Crisòstom, en un moment de la novel·la, li pregunta què té publicat ell, què té escrit, a banda d'alguns articles que sí que sap que té en revistes sobre literatura i tal, però t'he escrit algun conte, t'he escrit alguna novel·la, i Don fa com que es fa l'orni, no? Com dèiem en el vídeo dels Amics de les Arts. Jo no et responc, mira cap a un altre costat, però la resposta és no. Don no ha escrit cap novel·la, però se sent amb la legitimitat d'anar per ahí donant consells sobre com escriure a altres persones. I després, les obres que no li agraden, les destrossa sense pietat, les enfonsa, no té en compte ni per un minut les hores, les setmanes, els anys que aquests autors han dedicat a aquestes novel·les, per molt que després a tu no t'hagin agradat i pot ser per molt que no hagin tingut cap èxit literari, cap rellevància. Què més temes obre Baixauli? Doncs el tema, el meló dels premis literaris. Hi ha tot un capítol, encara que és molt breu, dedicat a este tema dels certàmens literaris, sobre si estos guardons estan preconcedits o no ho estan, sobre com moltes vegades es premien obres no perquè tinguen qualitat literària, sinó perquè tenen possibilitats comercials. Premi Planeta! Lo ha dicho, lo ha dicho! I també es pregunta Baixauli, reflexiona sobre les beques artístiques i sobre les residències artístiques, que jo no sé si saps el que són. Jo n'estic prou informada perquè tinc un cosí que és pintor i de tant en tant sol·licita formar-ne part d'alguna. Les residències artístiques són bàsicament períodes de temps on els artistes de diverses rames, depèn un poc de la residència, però poden ser pintors, escriptors, escultors, músics, el que siga, doncs són períodes de temps on estos artistes es poden dedicar exclusivament a crear perquè estan normalment becats per una institució, ja siga pública o privada, o també pot ser per un mecenes, per un particular que decidís crear una residència i becar distints artistes per a que creen, no? Que és una cosa que normalment els artistes, com dèiem abans, no poden fer en exclusiva, sempre han de compaginar la creació amb una feina, amb un treball que els doni diners per a viure. Doncs Baixauli en este llibre es pregunta si aquestes residències artístiques realment tenen el potencial de fer que els estils i les tècniques dels artistes milloren, cresquen, o si simplement el que fan és inflar-los l'ego, no? En plan, com jo he guanyat esta beca, ja vol dir que sóc el millor del meu camp, que de les persones de la meva generació sóc la número 1, no? I en Baixauli jo crec que pensa, o els seus personatges pensen, que les residències artístiques, aquest tipus de beques, el que fan realment és distraure els artistes de la veritable creació. I un tema importantíssim en Ignot és el tema dels genis. Hi ha un personatge en este llibre, Edmund, que opina que un geni, per a continuar sent geni, ha de ser desconegut. Perquè, segons ell, l'èxit et corromp. L'èxit fa que perdes el sentit del que estàs fent i que pot ser no continues fent el que més t'agrada, sinó que adaptes el teu art a les lleis del mercat, al que està de moda, o als comentaris positius o negatius de crítics o de persones que venen ací a dir-te com de bo eres, quan realment igual el que necessites és continuar millorant, però t'acomodes, no? En l'èxit, t'acomodes en les crítiques positives que et donen els altres, les revistes, etc. I per a recolzar esta tesi dels genis desconeguts, Edmund està elaborant un diccionari dels grans genis desconeguts de la història o algun títol similar, ara no recordo el títol exactament, però el que ell vol fer, el que està fent és recopilar històries de persones que han sigut molt bones en un camp concret, científic, artístic, etc., però que pel que siga, per la raó que siga, no han sigut famoses, no han sigut populars. Doncs algunes d'aquestes històries estan incloses en Ignot i per a mi
són del millor del llibre. Al final jo crec que una de les preguntes cabdals que planteja Ignot i que a tu t'interessarà especialment si eres artista o escriptor és la següent. Preferixes tindre talent o tindre èxit? És a dir, preferixes ser un geni talentós però pel que siga no poder guanyar-te la vida amb el teu art, no tindre cap tipus de reconeixement públic ni privat? O preferixes acumular èxit en forma de diners, en forma de fama, però que la teua obra estiga buida i que no sobrevisca al pas del temps per molt que ara siga superpopular? En Ignot hi ha un joc metaliterari, de novel·la dins de la novel·la, de personatge que de sobte es convertís en narrador sense que tu ho hagis sospitat abans, que està molt xulo i que d'alguna forma compensa el fet que el misteri que es planteja des del principi en Ignot siga predible, o almenys a mi em va parèixer molt predible des del moment mateix en què es plantejava este misteri. Però no sé, igual és que estava jo molt inspirada, molt espavilada eixe dia. Ja em diràs tu si també vas resoldre el misteri abans d'hora. Altra cosa que m'ha interessat molt d'Ignot és que conté dibuixos de Manuel Baixauli, que ja t'he dit adés que a banda d'escriptor és pintor. Estos dibuixos en la novel·la s'atribueixen a Mateu, que és el pintor de la història. I a banda de dibuixos també hi ha fotografies, per cert, una cosa que ja passava en la 5a planta. I parlant de la 5a planta, he de dir que jo he trobat almenys 2 personatges d'eixa novel·la que també apareixen en esta, encara que de forma molt passatgera. De fet, el segon ho fa de forma tan passatgera que si no estàs molt atenta ni te n'adones, Vinga, va, i ara comentem qüestions lingüístiques d'Ignot, que ja sé que esta secció vos agrada moltíssim. Una cosa que cal dir i remarcar i agrair és que Edicions del Periscopi, tot i ser una editorial ubicada a Catalunya, ha respectat la varietat occidental del català, que és la que parlem al País Valencià i al nord-oest de Catalunya, sobretot. I com dic, això és una cosa que cal agrair perquè hi ha editorials catalanes que canvien a l'oriental les obres escrites en varietat occidental o directament exigeixen els autors valencians que vulguin escriure i publicar amb ells que escriguen en oriental, que s'adapten a l'oriental, quan nosaltres escrivim i parlem en occidental. No sé, què passa? Que la varietat occidental no és apta per a la cultura? No és apta per a la literatura? Doncs jo pense que sí, i Edicions del Periscopi, per sort, també ho pensen. Punt per a ells. I feta esta reivindicació, passe a comentar amb tu la primera paraula d'Ignot que a mi em va cridar l'atenció i que està al primer paràgraf de la novel·la. Escolta com diu això. Una vesprada de tardor del 2003, havent vist 5 exposicions d'art que l'havien deixat indiferent, havent regirat un munt de prestatges de llibreries on havia adquirit 3 volums d'autors desconeguts, Mateu entrà exhaust, panxabuit, en una cafeteria. Panxabuit! Jo mai de la vida havia escoltat aquesta paraula i ja l'he incorporada al meu vocabulari. Què vol dir panxabuit? Doncs, segons el Diccionari Normatiu Valencià, vol dir que té la panxa buida, que no ha menjat. O sigui, estàs panxabuit quan tens fam, quan no has menjat durant molt de temps, quan estàs morint-te de la fam que tens. Ahí pots dir que estàs panxabuit. Jo ara estic panxabuida. Només acabé de gravar este vídeo, aniré a esmorzar. Seguim. A la pàgina 22 hi ha una conversa que em pense que és la primera que mantenen Crisòstom i Mateu, on Mateu, després d'haver llegit alguns articles que li ha passat Crisòstom, està elogiant eixos articles, d'acord? I Crisòstom li diu a Mateu: no em faces la rosca. Segons el meu benvolgut Diccionari Normatiu Valencià, fer la rosca vol dir afalagar algú per a obtindre'n algun benefici. Es podrien utilitzar altres sinònims per a aquesta expressió, com per exemple adular algú, fer la pilota a algú, també una expressió que no havia sentit mai i que és fer el cul gros. És a dir, tu imagina't que estàs dient-me: ai, Irene, quin monyo més bonic que tens, mencisa, i jo et dic: mira, no em facis el cul gros, no em facis la rosca, que jo sé que dient-me tot això tu vols aconseguir alguna cosa de mi, sí o no? I a la pàgina 217 de la novel·la, quasi ja al final, hi ha algunes persones que estan parlant sobre una altra persona a la qual consideren molt llesta, que sap moltes coses, i en un moment hi ha un personatge que li diu a l'altre: ja li he dit que aquest xicot la sap llarga. Saber-se la llarga vol dir ser astut, ser sagaç, tindre també molt de coneixement sobre algun assumpte, però no necessàriament. Igual no saps molt sobre un tema, però eres molt espavilat i veus més enllà que la resta de persones. Hi ha una altra expressió per a dir això mateix, que és pensar-se-les totes. És a dir, este xicot, podria haver dit Baixauli,
este xicot se les pensa totes. Tu imagina't que vas amb un amic a una discoteca. Ara no, perquè estan totes tancades. Em pense, jo és que no soc molt de discoteques, la veritat, però diria que estan tancades, però no passa res, quan tornen a obrir. Vas a la discoteca amb el teu amic i només entrar, ell et deixa de banda i se'n va per ahí a flirtejar amb tot el món, a lligar i a utilitzar totes les seues tàctiques, tot el seu arsenal per a eixa nit eixir de la discoteca amb algú. Doncs tu podries en eixe moment, mentre veus el teu amic, podries comentar amb una altra persona, amb un tercer amic o amb una tercera amiga: és que este Joan se les pensa totes, la sap llarga. Estaries volent dir que Joan, el teu amic, en el tema de lligar, és molt astut, és molt sagaç. Igual en altres coses no, però en això sí. Doncs ja està, ja t'he explicat una miqueta de què va Ignot, de Manuel Baixauli, per a tractar que t'entren les ganes de llegir-la. També gràcies a la prosa de Baixauli hem pogut aprendre algunes coses sobre la nostra llengua. I ara em queda que tu em comentes si has llegit Ignot, si has llegit altres novel·les de Manuel Baixauli, si tens ganes de llegir-ne alguna, si coneixies aquestes expressions, aquestes paraules que hem comentat. Jo què sé, tu ja saps que els comentaris són lliures i que em pots contar el que siga, que jo et llegiré i et contestaré. I si t'ha agradat este vídeo, doncs ja saps què pots fer. No donar-li a m'agrada, subscriure't al canal, compartir-lo amb les persones a les quals penses que els pot ser útil i tornar per ací, perquè jo continuaré posant vídeos sobre llibres, sobre la vida que contenen els llibres i sobre curiositats de la nostra llengua que puguem aprendre a partir d'ells. Una abraçada molt forta, llig moltíssim, gaudix de la vida i ens veiem per ací. Mua!